Imagineu-ho per un moment. Som a l'any 1945. La Segona Guerra Mundial per fi s'ha acabat. El feixisme cau a trossos per tota Europa. Però de sobte, al sud d'Europa, hi ha una excepció flagrant. En aquesta anàlisi desenterrarem un autèntic thriller geopolític, basat estrictament en documents desclassificats per entendre com es va decidir el destí de milions de persones a porta tancada, mentre la resta del món, literalment, celebrava la pau. I clar, la gran pregunta és justament aquesta. Com dimonis és possible que el general Franco mantingués el seu control absolut sobre Espanya mentre els aliats alliberaven la resta d'Europa dels règims totalitaris? Per entendre aquesta paradoxa històrica, ens cal mirar molt més enllà de la diplomàcia oficial i submergir-nos en els interessos estratègics més foscos. I el punt de partida té una xifra exacta. 10 milions de dòlars. És increïble, però segons la documentació que estem repassant, ja l'any 1942 els serveis d'intel·ligència dels Estats Units, la famosa OSS, van interceptar un intent de cop d'estat. Per mantenir l'estabilitat i assegurar el control de l'estret de Gibraltar, van facilitar aquest suborn gegantí, acompanyat d'acords secrets d'armament. Vaja, que la supervivència del règim no va ser cap accident després de la guerra. Ja s'estava comprant molt abans que s'acabés el conflicte mundial. Si mirem el calendari, tot va anar molt de pressa. Entre 1942 i 1945 hi ha una autèntica febre diplomàtica per acontentar-li als aliats. Primer aparten la falange, que feia massa pudor de nazisme. Al juliol del 45 fiquen l'Església Catòlica al govern per donar-li un vernís més acceptable. I la jugada mestra. A l'octubre, els Estats Units cancel·len definitivament qualsevol pla per entrar-hi a restaurar la república. El pacte ja estava tancat. De fet, tenim els documents primaris que ho certifiquen. Un informe desclassificat de l'intel·ligència nord-americana de l'agost de 1944 ens mostra Joan March, l'home més ric d'Espanya en aquell moment, proposant directament als angloamericans un govern provisional. La idea era barrejar esquerres, dretes i militars, tot molt controlat, simplement per frenar qualsevol resclat popular i garantir que no es perdés l'ordre. És tot pur càlcul. Els mateixos informes detallen l'estratègia de fer tornar el rei, però compte, només com una figura decorativa, transaccions de poder d'alt nivell. I el més fascinant de llegir aquests papers és veure que l'única cosa que realment els feia por, l'únic escull que veien perillosíssim per a l'estabilitat de l'Estat, eren els moviments de separació català i basc. Aquest era el seu malson polític. Passem a la primera part. Sang i silenci. La realitat sobre el terreny. Perquè mentre els despatxos internacionals tot eren encaixades de mans i somriures, al carrer passava una cosa molt diferent. Fixem-nos en aquest contrast, que és demolidor. Dalt de tot, la geopolítica de saló, els pactes secrets que asseguren que no canvi res, però a baix, una repressió absolutament brutal. Mentre el món es repartia influències, el règim espanyol afusellava l'oposició sense pietat. I el símbol més punyent d'això va ser l'afusellament del president de Catalunya, Lluís Companys, l'octubre de 1940. L'únic president escollit democràticament a Europa que va ser executat per feixisme. I la part més crua de tota aquesta història és que ningú podia dir que no ho sabia. Els arxius demostren que la intel·ligència dels Estats Units documentava aquestes execucions al detall. El món lliure n'era plenament conscient. Simplement van decidir mirar cap a una altra banda. En la incipient Guerra Freda, les peces del taula d'escacs eren molt més importants que els drets humans. Secció 2. L'apel·lació de 1945, una advertència profètica. Enmig de tot aquest abandonament brutal, no tothom es va quedar de braços plegats. Just quan s'estaven creant les Nacions Unides a San Francisco, el Consell Nacional Català a l'exili presenta oficialment un document històric, el cas de Catalunya. I sabeu què? Que l'ONU el va acceptar. Hi ha una carta oficial d'acceptació del 22 de juny de 1945, on es comprometen a traslladar-lo a l'Assemblea General. Allò no va ser una simple anècdota, va ser un tràmit amb cara i ulls. I parlem d'un projecte majúscul. Estava avalat per 75.000 catalans organitzats per totes les Amèriques. Exigien l'alliberament nacional, evidentment, però amb una visió moderníssima. Proposaven delegar la resolució del conflicte a un tribunal internacional imparcial. Volien un arbitratge civilitzat, completament al marge dels tribunals espanyols. I el text en si posa la pell de gallina. Aquella apel·lació advertia als líders mundials que mantenir el feixisme desautoritzaria completament les Nacions Unides acabades de néixer. Però l'advertiment clau va ser aquest. Alertàvem que això crearia una sensació d'impunitat per a l'espanyolisme unitari. Una predicció
pràcticament milimètrica de les dècades de persecució cultural implacable que acabarien venint. Passem a la tercera part, el gran silenci, sabotatge i ocultació. Perquè si l'ONU va rebre això, què va passar? Com va desaparèixer aquest document durant 75 anys? Doncs la resposta va quedar literalment adormida dins de caixes d'arxiu fins que es va redescobrir el 2020. El pragmatisme nord-americà cap a Franco, sumat a un trist sabotatge polític i a disputes internes entre els líders a l'exili, va dinamitar el projecte. Van forçar la dissolució d'aquell Consell Nacional i l'apel·lació de quedar condemnada a un calaix. Quarta part, la denúncia contínua. Perquè, malgrat l'ocultació, l'eco d'aquesta injustícia era impossible d'apagar el tot. Fem un salt a l'any 1964. La comunitat a l'exili torna a la càrrega amb un memoràndum al Consell d'Europa, un text duríssim que denuncia un genocidi nacional actiu. Relaten amb pèls i senyals com el règim prohibia el català, censurava la premsa i il·legalitzava les institucions. Estaven confirmant davant d'Europa que absolutament tot el que havien profetitzat l'any 45 s'havia complit. I tot plegat ens porta a un moment d'una càrrega emocional brutal, 24 d'octubre de 1971. 26 anys després d'aquella apel·lació ignorada, la causa silenciada arriba per fi al ple de les Nacions Unides en la veu d'una persona. És el dia que Pau Casals rep la medalla de la Pau de l'ONU. Amb 95 anys, Casals es posa dret i diu aquelles paraules que ja són història. «Soc català». Trenca el silenci internacional de dècades amb una simple declaració. Explica que ja parlaven de pau al segle XI i acte seguit toca el cant dels ocells. Aquella melodia no era només música, era l'anhel lliure d'un poble que la Guerra Freda i els pactes de despatx havien intentat esborrar del mapa mundial. El que ens porta a la gran reflexió de tancament. Si es regala la impunitat simplement perquè va bé a nivell geopolític, quant de temps dura el ressò d'aquesta decisió? Hem vist que els pactes secrets poden amagar la realitat durant 75 anys, però els documents, abans o després, acaben sortint a la llum i els obliguen de forma ineludible a qüestionar-nos quin preu es va pagar realment per construir el nostre passat recent.